La cultura popular catalana ha omplert els carrers aquests dies durant Sant Roc, la festa petita de Rubí. Música, dansa, foc, castells, gegants... Sant Roc ha tornat a ser, un any més, l'aparador de la millor cara de les tradicions locals. La festivitat de Sant Roc es celebra el 16 d'agost i, tot i ser una festa celebrada tradicionalment a tot l'estat, la coincidència amb les vacances fa que s'estigui perdent. 6 anys enrere, a Rubí es va decidir recuperar-la el primer cap de setmana de setembre. L'anomenada Festa Petita de la ciutat s'ha anat consolidant des d'aleshores com un referent de la cultura popular i la feina de les entitats, i cada any es treballa per millorar-la. Sense anar més lluny, aquest any s'ha estrenat un nou galop a l'Esclat, una peça de Jeroni Velasco que s'espera que sigui un referent al Sant Roc de Rubí. Però tots i els esforços, els organitzadors encara tenen la sensació que aquesta festivitat, ja sigui per la data, per la temàtica o per problemes de difusió, no està arribant a tots els sectors de la població de Rubí. Com a mínim, no tant com la totalment consolidada Festa Major de Sant Pere. L'objectiu és que això realment sigui un referent a la ciutat, no com ara, que bé, és una mica crida que faig, no? Què li passa al rubinenc? No coneix, encara està, diguem-ne, amb el síndrome postvacacional, perquè penso que està bé i es demostra en moments determinats, però manca molt la participació ciutadana encara. Hem intentat fer una cosa diferent, una mica d'innovacions dintre del que és la festa típica petita de Sant Roc, no? El que volem és que tothom hi participi, no solament les entitats, sinó el públic, però a més que les entitats entre elles també puguin interactuar. Cada any és diferent i anirà millorant fins a arribar al súmum, que serà la festa definitiva que es quedarà com a Festa de Sant Roc. Treballarem molt de cara a això, no? A veure com realment donem a conèixer la ciutat que marxa de vacances amb una festa i torna de vacances i té una festa de benvinguda, que és aquesta, no? La d'inici de curs. De la seva banda, l'Ajuntament, coorganitzador de la Festa de Sant Roc amb les entitats, valora molt positivament la recuperació d'aquesta festa. Com no podia ser d'una altra manera, aposta per la seva continuïtat i potenciació als propers anys. Jo crec que cada vegada Sant Roc va a més. Tenim una festa que ens serveix per retrobar-nos amb la nostra ciutat una vegada que comença el curs i ho comencem en festa. Rubí sempre participa de les activitats i de la cultura a la ciutat i prova d'això és aquesta festa de Sant Roc, que aquest any, com sempre, però aquest any jo crec que cada vegada més, des de dijous tenim moltes activitats i han estat un èxit, tot un èxit. Algunes de les activitats més aplaudides d'aquest Sant Roc han estat la xerricada popular, el correfoc, les tabalades, els castells, les activitats per als infants, els concerts i, com no, els versots. Amb aquests darrers, els Diables han aprofitat un any més per fer sàtira de la realitat de Rubí, tocant des de la festa major o la municipalització del casino fins a les darreres polèmiques que centren l'actualitat local. Fan uns exàmens a l'Ajuntament que sembla que els aprova molt poca gent. I, curiosament, qui va aprovant coneix molt bé els que estan manant. No insinuem pas que hi hagi enxufisme. Això no ha passat mai a Rubí. Ni amb ajuntaments socialistes, ni amb els d'iniciativa, que corrien per aquí. Per cert, que el punt de sortida de la festa de Sant Roc el va marcar la inauguració dijous passat de la mostra La Festa Popular, la catalanitat cívica. Una exposició que es pot veure encara a l'Ateneu Municipal fins aquest dissabte.